mental. Sí, sí. Al límit, són xules aquestes per imatges. Aprendre, clar, ara veiem el resultat final, però per entrenar-se, per aprendre a fer tot això, t'has d'haver fotut unes leves. Bueno, ara em veieu més o menys així, però bueno, totes les escames, aquí doncs tinc una osteocondritis al col de l'esquerra, em vaig trencar el còccix trencat per la meitat completament. Bueno, us podria fer tota una llarga llista de pila de coses que... de lesions que has tingut. El teu informe mèdic és com una enciclopèdia petita, no? Vinga, pam! Sí, jo quan veig els corredors de velocitat, no, que expliquen les seves lesions, em sento bastant identificat, no? Perquè sí que per... Saps què passa? Que quan intentes millorar, doncs clar, si et passes de la línia del risc, doncs passa això, que pots tenir caigudes molt fortes. Mira, no? Amb una breneta. Sí, sí. Ai, la mare de Déu. No! Hi ha molts llocs de Barcelona aquí que la gent s'identificarà perquè està molt filmat a Barcelona aquest. Sí, sí. Sí, sí. Que, i ara què? No, no, d'aquí no baixaràs, no? Què fas? Bueno, això són fragments del vídeo. Saps, no? Què passa? I... És que, com, clar, tens el rècord del salt al buit des de 4,90 metres, sí. No? Sí, que sí. Això, dit així, dius 4,90, és molt alçada per saltar. És un segon pis, és un segon pis. Sí. És el buit, eh? El buit. Des d'un segon pis fins al terra. Sí, sí. Sense trencar-se res. Sí, sí. Oh. A més, tinc una anècdota que és que justament quan vaig fer aquest salt que va ser el Palau Sant Jordi, que hi havia 10.000 persones, allà, superpetit, hi havia el Dani Pedrosa. I ara fa poc vaig estar a Xangai, per justament això, va coincidir amb el Gran Premi, i vam estar parlant, no?, i em va dir que se'n recordis, que jo quan era així de petit me'n recordo que vas batre el rècord al Palau Sant Jordi, no?, i és una anècdota que m'agrada explicar perquè ara el veus, doncs, que és un esportista increïble, i que quan era petit se'n recorda de quan vaig batre el rècord aquest al Palau Sant Jordi. I nosaltres patint per la tauleta aquesta, Elisenda? Bueno, sí, sí. Ja, però una cosa, ara ja el tinc aquí i veig que està bé, i allà no, pots fer tot el que vulguis, però és que aquí ho estem fent aquí en directe. Són uns salts increïbles. Mira, això d'aquí... És bonic, És molt bonic. Ja, però inclús jo veient-ho m'imagino... Aquí... Ara et passarà. Qui ens ho deia, això? Qui ens ho deia, el Cribill? Qui ens ho deia? El Cribill. Que el, Cribi, sí, que el nano puja a la moto amb 4 anyets i saps què et passarà a tu? Que tindràs descendència i patiràs, amigo. Bueno, segurament que si tinc algun fill algun dia o algú, no sé, segurament que igual no faig que faci aquest esport. Però perquè... no faig. És de Can Monti, eh? No, ja ho sé, ja, però... Amigo, no faig, no faig. El papa o alguna cosa, alguna foto, dirà... Clar, i això puc fer-ho, ja. Què feia saltant des de 5 metres amb una bicicleta? Però és que no ho faci, punt, ell. Ell agafi la bici, apa. Si ho fa, vale, però dubto molt que jo el porti, perquè ja... Jo crec que ja he fet tantes coses i tot que prefereixo un canvi d'aires, de veritat. També va saltar per sobre de 22 persones, estirades a terra. Jo... Que fàcil! Tot i que sé que ets molt bo, jo no seria la persona número 22, d'aquella colla. Tenia molta confiança en tu, la persona número 22. Bueno, era justament el regidor d'esports d'Oviedo. I en aquell moment, de veritat, si devia pesar, no sé, uns 100 quilos o així, el tio. Sí, que comptava per més, clar. Jo crec que sí, i realment tothom, quan eren 21 i van dir el rècord és 21, 22, i clar, la gent ningú volia sortir, no? Era el Palau dels Esports d'Oviedo i ningú volia sortir, no? I clar, en moments polítics i tot això, ja se sap, i ja salgo jo, i clar, jo el veig i dic, la mare, jo podria haver agafat un nano o el que sigui. I realment, sí, sí, es va ficar i vaig saltar justet, però bueno, vaig ser culent. No li vas pessigar res, diguem. No, però déu-n'hi-do, perquè, clar, tot més o menys eren... Clar, el fotut és que al ser l'últim sobresortir una miqueta massa. I llavors, clar, vaig anar agafant velocitat, perquè anava a agafar velocitat de tota una pista d'atletisme que hi havia, i realment recordo el moment just d'arrencar que dic, bueno, quan vegi que aterreixo, tinc que aixecar la bicicleta cap amunt, perquè si no me l'emporto per davant. Però, bueno, vaig saltar i també va ser un dels dies importants de la meva carrera. Quina distància és, això, 22 persones estirades? Doncs no sé, és possiblement que sigui uns 4 metres i mig, bàsicament, sí, sí. Sí, a lo largo, amigo. A lo largo. A lo largo. Bueno, aviam, es ficaven un al costat de l'altre. Sí, sí, és igual. I saltava per la meitat, però clar... Una cosa és saltar, que ja fa vertigen, d'alçada, 4 metres i mig.
Però, clar, a lo llarg... A lo llarg. I, a més, sense rampa i sense res. O sigui, que com, era... com? Sense no rampa, rampes. Sense res. Sí, no hi havia un loop? No hi havia una alguna cosa? No, que va, que va. Estaven tots estirats al terra, jo agafava velocitat i despegava. Però com ho fas, això d'aixecar la roda del darrere, si els pedals, no, el peu no va enganxat? Perquè té ales. El seu pare ha fet una bici amb ales. Perquè jo ho feia broma abans, però és veritat. Sí. Quan puges amb una bicicleta amb la vorera, la roda davant l'aixeca, sí. Però al darrere fa... Perquè, no, no, perquè... Mira que ho intentes, dius, no, si aixeco els peus me'n van. No, és molt fàcil, perquè... No, no és fàcil. Jo t'explico. O sigui, no, la bicicleta, perquè la gent ho entengui, tu no l'aixeques, tu no l'aixeques així. Ah, no? No. O sigui, el que fas és aixecar primer de davant, vale? I llavors, si et dones compte, si tu estires aquí, llavors ja és molt més fàcil. O sigui, per exemple, llavors estic... fent un curset, eh? Sí, sí, però vaja. O sigui, jo no aixeco així, perquè així aixeques molt poc. Si us fixeu... Aixeques davant, no, primer. No tinc cap foc a dalt, no? No, no tens cap foc a dalt. Estic aquí, fixeu-vos que primer... Pots saltar 4 metres, si vols. S'aixeca de davant i després de darrere. Si faig així... Ah, sí? Sí, senyor? Ah... Vale. Primer s'aixeca de davant i després de darrere. Sí, primer s'aixeca així i després s'aixeca així. És veritat. I nosaltres el que intentem fer és aixecar-la en paral·lel. I dius, no pot ser, si se me'n va... Clar. Tot té la tècnica, eh? I el trial, quan ho mires, doncs té tot... Tot té la seva tècnica, però tu vas aprendre de la tècnica de petit me'n pujo amb una monti i tiro. I ja està. Tiro milles. O vas tenir un mestre? Home, bàsicament els meus mestres van ser l'Andreu Codina, que es va passar el trial de moto, el Jordi Tarrés, que sabeu que va guanyar 7 vegades al Campionat del Món de Trial. I l'últim mestre que vaig tenir és el Miguel Indurain, que bueno, veient totes les coses que va fer, pues, també em va ajudar. L'Indurain? Sí, encara que sigui de ciclisme, sí. Però sí que aprens, doncs, que el teu cos, per exemple, si vols que realment estigui al 100% durant tot l'any, necessites una planificació perquè en aquells moments importants doncs no fallis. No? I l'Indurain, no, ell em deia... No, a mi no me pides que el mes d'enero jo gane el Tour. Clar. O sigui, estava tot l'any enfocat perquè el mes de juliol el tio guanyés. Clar, la gent deia, hòstia, ha guanyat. Sí, sí, però és que estava tot l'any. Llavors la seva progressió d'entrenaments estava així i arribava el juliol. Llavors no li demanis que al setembre guanyi la Volta a Espanya perquè el seu cos no estava preparat. Per tant, quan et van trucar de Xangai perquè pugessis aquests 88 pisos, 2.080 graons... 2008, sí. 2008 graons. Eren els graons exactes corresponents a l'Olimpiada que estem ara, el 2008. Aleshores, quan et van trucar de Xangai, quant de temps... Tu ja estaves preparat i et vas mantenint any a any. Sí. Però en aquests 4 mesos vas fer, diguem, la... Sí, perquè aquesta prova... No s'assembla res a el que havia fet jo fins ara, per la senzilla raó que aquest esport és molt explosiu. No? O sigui, estàs quiet i de repente tens que... És totalment explosiu. En canvi, aquesta prova que estem veient ara al vídeo és totalment de resistència. Clar. La resistència... No, però també explosivitat, també, puntualment. Bueno, bàsicament és resistència i aguantar molt la pressió, perquè aquest jutge realment em posava molt nerviós. Per què? Perquè home, estava tota l'estona controlant, si com podeu veure el manillar es quedava un pam de la paret i ell es ficava just darrere per mirar que no em toqués el manillar a la paret, que no toqués els pedals al terra... Oh, fill de put! Víctor! Això és el Víctor. Ah, això és el Víctor que està a favor teu. I he vist aquest vídeo i això no sortia. Perquè no hi havia el Víctor. Sí, sí. I realment això em va posar molt nerviós, però bueno, jo s'ha de dir que pujava jo amb un MP3, escoltant música, la meva música preferida. Què escoltaves, que sonava mentre pujaves? Una miqueta de tot, Nelly Furtado, bueno, totes les... Tot... Jo, al estar tanta estona preparant-me, vaig elegir els 10 temes que més em motivaven en aquest sentit. Que no? Bo. Per poder... Una miqueta el cervell és molt important. Com era una lluita entre cos i cervell, que el cervell diu vinga, vinga, i el cos et va dient que no pot més. No puc, no puc. Llavors, clar, és molt important que hi hagi moments que el cervell es distregui, no? I llavors distreure's amb la música era important. No? Venies pujant i dius, aquest tema m'agrada. I això era important, eh? Vull dir, és molt més important del que pots arribar a imaginar proves de resistència en escoltant la teva música que realment et motiva, no? Perquè escoltes... qualsevol tema que no et motivi, però no, jo vaig elegir els temes que em ficaven la pell de gallina, per dir-ho d'una manera. Mm, molt bé. Qui t'ha signat aquesta gorra que veig que va signada? Aquest és el Dougie Lankin, que va ser el successor del Jordi Tarrés,
i hem coincidit a l'equip Red Bull i jo li vaig firmar una amb ell. La seva, la que porta amb ell. I em va firmar i em fa gràcia. Escolta'm, tenim ràpidament uns nanos que et volen fer preguntes. Molt bé, perfecte. I són aquestes, són les preguntes innocents. Molt bé. Has passat per alguna vegada? Doncs moltes vegades, sí. Moltes vegades, sobretot quan veus que realment pots fer molt de mal. Però sobretot les imatges del vídeo, no sé si en teniu una recopilada, però va ser una que al Port de Barcelona, justament, que anàvem fent imatges de saltar a l'aigua i de sobte va venir una ona, se me'n va portar tot i se'm va arrastrar 15 metres i realment vaig passar molta por en aquell moment. No? Quan vaig batre el rècord de 4,90 m al Pau Sant Jordi també, perquè era molt, mai havia saltat tant i em donava la impressió que anava fent mal i també vaig passar por. Vull dir, durant la meva carrera esportiva, igual ben bé unes 20 vegades, realment he passat molta por. Però segueixes fent-ho, sí, sí, sí. Una altra pregunta. Vius hipotecat? Vius hipotecat? A què es refereix? Si tinc una hipoteca d'algú? De... Potser, o potser hi ha alguna cosa que t'hipoteca tu personalment. Ah, personalment. O potser qualsevol cosa, no sé. Sí, bueno, sí, com tot humà, doncs sí, que tinc la hipoteca de la meva casa, no? Aquí no parlen de sentiments, tots tiren cap a l'hipoteca. Però suposo que es deu referir... Aquesta pregunta està molt bé, de fet, perquè sempre un quan... A vegades un pensa, diu, hòstia, agafaria i m'aniria a viure no sé on, no? Però diu, no puc perquè tinc fills, o no puc perquè tinc una hipoteca, o no tinc... Són coses que et lliguen i et deixa, i no et deixa doncs, marxar, no? Jo podria dir que la meva part de la hipoteca de la casa, evidentment, no tinc cap hipoteca que em podria permetre agafar i dir, pues mira, me'n vaig un temps fora. Molt bé. Escolta'm, anem a fer-nos una foto. Ot, et felicitem moltíssim per aquest rècord i perquè ens ho has explicat amb tanta sinceritat i perquè hagis volgut pujar a la taula. S'ha picat realment. I pensava dir que ai. Ai, l'hort, ai, la taula i tot. No et moguis, no, no, que venim nosaltres i estem... No, el Belluc és la bici, no. Anem a fer-nos foto amb bici inclòs. Vols que em fiqui dret? Aquí estàs bé, no? No, sí. Aquí estàs molt bé. Molt bé. Si el veieu pel carrer, segurament anirà sobre dues rodes, feliciteu-lo. És l'hort Pi, el gran campió, que retira, però continua, que et monti. Gràcies, hort. Gràcies.